Molt bon dia. Canvi de temps destacable, important, el que esperam per aquestes properes hores. Mos visita el primer embossament d'aire fred significatiu a les capes altes de l'atmosfera i tot això ha de provocar les primeres tempestes de la temporada, unes tempestes que, atenció, poden ser fortes. Demà, en general, a qualsevol banda de les illes, primer de tot probablement afectaran cap a Eivissa i Formentera i després a Mallorca i a Menorca. Tot això també pot venir acompanyat de calabruix, per tant, insistim, demà no serà bon dia per molts a les platges ni sortir a la mà perquè la situació, insistim, és de risc. Hi ha avís taronja en aquest sentit activat. De moment, si trobeu, repassam imatges encara de la calma que teníem durant el dia d'avui, la sortida del sol que presentava un aspecte molt tranquil, d'ambient pacífic. El dematí ha transcorregut també amb molta tranquil·litat, qualque tel de nígol alt que s'anava passejant per les nostres illes i ja vos dic, tot això canviarà radicalment en vista a demà. El sol que veiem en aquesta darrera imatge de Costa d'Espins s'acaba. I és el moment ara de repassar què és el que tenim en directe a través de les nostres càmeres. Començam fent-ho des del sud de les illes. Veiem aquesta imatge des de la Sabina, 29 graus ara mateix, qualque nígol decoratiu. Pensam que el capvespre de tard ja s'ha d'anar ennigolant més cap al sector de Formentera. Botam ara cap a Mallorca, ho fem cap a la badia de Palma en concret, anam cap a la platja de Serenal, també la mà molt tranquil·la, cel pràcticament destapat i també, en aquest cas, 29 graus de temperatura ara mateix. Anem cap a un altre punt de contacte, més cap al llevant, cap al sector de Porto Colom. Aquí trobam un cel una miqueta més variable, aquests nígols que intentaven créixer en alguns sectors de Mallorca. Avui no esperam deixin precipitació, però demà ja vos coment que sí que ho faran a moltes bandes. Nou punt de contacte, una miqueta més cap al nord, badia d'Alcúdia, aquí trobam també qualque nigolet, una miqueta de vent, també 29 graus de temperatura ara mateix, segurament demà cap vespre notarem també una davallada d'aquestes temperatures. I acabem el repàs, en el cas de Menorca, ho fem cap a Ciutadella, aquí també trobam un cel variable, tels de nígols prims que, com vos coment, han d'anar a més, insistim, aquestes properes hores. Si veiem el Meteosat ja poden començar a intuir una miqueta l'arribada d'aquesta depressió aïllada en nivells alts, el que també popularment coneixem com a gota freda cap a sectors de l'Atlàntic. Aquí ho veiem, aquestes petites tempestes que ja comencen a créixer cap a bandes de la península i que progressivament s'han d'anar desplaçant cap a les illes, en definitiva cap a tota la Mediterrània occidental, perquè esperam que en aquests casos, també Comunitat Valenciana, Múrcia, Catalunya, les plogudes, puguin ser també intenses en alguns casos. De fet, en el mapa isobàric també comprovarem com aquesta situació ha de venir marcada per aquesta llengua d'aire fred a les capes altes de l'atmosfera, que també s'acaba aïllant i acaba deixant aquest embossament d'aire fred molt significatiu molt a prop de les nostres illes i que és al cap i a la fi el màxim responsable d'aquest canvi de temps que esperam demà, però també en menor mesura dimecres, perquè encara continuaríem amb certa inestabilitat, per tant, com a mínim demà i part de dimecres haurem de xerrar d'aquestes plogudes i tempestes. I tot això també ha tingut unes conseqüències quant als avisos decretats per les agències de meteorologia, perquè hi ha uns avisos activats de color taronja demà per plogudes i per tempestes a totes les illes amb acumulacions que en una sola hora poden arribar a superar els 50 litres per metre quadrat. Insistim, demà màxima precaució, perquè no vol dir que per tot plogui igual, però en alguns casos ho pot fer amb molta intensitat. De moment, avui cap vespre encara continuarem amb una situació de calma. Anirà arribant algunes ennigolades, però no esperant precipitació no vol dir que a darrera hora del dia ja se pugui intuir qualque tempesta cap al sector d'Eivissa i a Formentera, però seria ja durant la matinada i demà de matí quan la situació canviés una miqueta. El vent, per la seva part, ho farà entre fluix i moderat encara de llevant. Demà, atenció, començant per Eivissa i Formentera perquè és la banda allà on pensam primer de tot hem de notar aquest canvi de temps. Arribada de tempestes localment fortes, també plogudes i puntualment calabruix. Per tant, un dia de màxima precaució en aquests sectors. Pensam cap al dematí migdia podria ser el moment en què més precipitació hi pugui aparèixer. Per tant, precaució també en aquest sentit, perquè el canvi de temps serà destacable. Vent que hem mostrat de llevant, però en moments de tempesta el vent serà molt variable. A Mallorca també, especialment a partir de mitjans de matí, migdia, seria el moment a partir del qual les tempestes començarien a arribar. Pareix que primer de tot entrarien per ponent i per mitjorn i que a poc anirien granant la illa, deixant en el seu pas plogudes i tempestes que poden ser destacables. Especial atenció també a les platges, perquè amb els mapes que tenim no descartàvem mànegues, cap de fiolons i aquestes situacions típiques de finals de l'estiu que pràcticament cada any repassàvem. I demà és un dia de risc en aquest sentit, per tant, no és bon dia
per sortir a la mà, ja ho sabem també amb aquests avisos taronges activats. Hem simulat també temperatures properes als 30 graus, les assoliríem al dematí, al capvespre, en les tempestes, les temperatures davallarien. Insistim, no plourà d'igual manera per tot, però allà on ho faci poden ser plogudes localment intenses. I en el cas de Menorca pareix que seria la darrera banda allà on arribarien aquestes plogudes, seria ja entrat al capvespre, pensam, però igualment aquí poden afectar molta d'intensitat, també en tempesta, qualque moment també de calabruix i temperatures una miqueta més baixes. La situació marítima demà vendria marcada per algunes àrees de maror, especialment a capvespre, però sobretot demà el risc a la mà serà per les tempestes, més que pel vent i per la pròpia situació marítima, perquè també en alguns moments el vent pot guanyar sobtadament molta d'intensitat i també ja sabem que anar a navegar no és el millor amic dels llamps. La previsió per dimecres també encara algunes tempestes, especialment al dematí, migdia, especialment a Mallorca i Menorca, més clarianes cap a Eivissa i Formentera, però com a mínim fins dimecres ben entrat al capvespre encara continua el risc. Això sí, moltes més estones de sol ja en general. I l'abans de previsió, això ja acaba, dijous, pujada de temperatures, tornarà a sortir el sol, per tant, això és un parèntesi que haurà demà i també part de dimecres, però que, insistim, mos pot deixar plogudes molt intenses. Per tant, extremar la precaució. Avui vespre més. Que vagi bé.